Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Si només llegim el títol de la moció, suport al món local del teixit esportiu, hi hauríem de votar afirmativament. És difícil que cap entitat, administració, associació o partit polític estigui en contra d'aquest títol i de bona part dels seus punts d'acord. Però la moció té un punt, només un, en el que no hi podem donar suport. I us recordo que és un punt en el qual hem insistit en Junta de Portaveus que s'eliminés. Veig que no s'ha fet i que es continua exactament com estava la moció. És en el 3 on es demana que la Generalitat reobri totes les instal·lacions esportives. Nosaltres no podem demanar una cosa així, ja que donem per segur que quan una administració pren una mesura tan profundament impopular com aquesta és que va avalada per informes tècnics i mèdics que aconsellem prendre-la. Entenem perfectament que tots els sectors lluiten per la seva supervivència econòmica o per reprendre la seva activitat. És legítim i humana i econòmicament molt comprensible, però les mesures preses pretenen assegurar un bé superior que és la nostra salut. I cal un exercici de molta responsabilitat per no entrar en temes que poden tenir més d'interès electoral i demagògic que de salut pública. Recordem que la primera onada de la pandèmia va comportar confinaments molt més durs decretats pel govern central. Nosaltres mai vàrem demanar reobertura de centres ni la represa d'activitats. En tot cas, vàrem demanar que les decisions prenguessin tenint en compte el concepte de subsidiarietat, però respecte absolut amb les mesures que aleshores es van prendre. I crec que és el mateix respecte que demanem ara quan qui pren decisions és la Generalitat. No és veritat que tot s'hi val per aconseguir guanyar-se la simpatia de sectors que ho estan passant molt malament. Nosaltres no ho vàrem fer llavors ni ho farem ara. Per tant, el nostre vot serà una abstenció. Moltes gràcies.